Ei, però què passa? Estic viu! Sí senyor, avui és un dia especial perquè estem aquí a l'aeroport internacional de Sant Fruitós de Bages. Mira, cata la pista que té de gespa i terra. Performance limited, Mira, farem un vol amb aquest avió d'aquí, que és una Pilatus PC6, si no m'equivoco. És un turboprop, vull dir, és una hèlix que està powered by a turbine. Bé, realment us he enganyat, perquè no anirem a fer un vol, sinó que anirem a fer mig vol, perquè quan estiguem a l'aire, saltarem paracaigudes. La veritat és que estic bastant cagat, però bueno, mira, coses que passen s'ha de provar tota la vida. Vaig a repetir la intro perquè crec que... Muy bien. Perfecto, está libre. Pues gracias. Puede levantarse. Ahí, high five, ¿no? Abrazo. Perfecto, hombre. ¿Te gustó, no? Wow, me gusta, sí, sí. Joder. Muy bien, muchas gracias. Bienvenidos a Canal BCN. Nada, Adiós. Gracias. I just came to say hello. gracias.